Hola, en aquest vídeo treballarem els pressupostos participatius fent servir el component de pressupostos. Veureu que hem creat un procés participatiu on ja hem introduït alguna informació, com el component de trobades, que no ens afectarà massa, i el component de propostes, on ja hem anat recollint diferents propostes de la ciutadania. El que farem a continuació és introduir el component de pressupostos participatius que ens permetrà fer una votació de les propostes fins ara recollides. Cliquem al botó Edita, que trobem al marge superior dret per anar al taulell de control del nostre procés. Veureu que tenim els components creats de trobades i de propostes i ara el que farem és crear un nou component. Anem a la secció de Components i premem el botó Afegir un component per triar l'opció de pressupostos. Aquí trobarem la configuració global d'aquest component de pressupostos. En principi, les configuracions són vàlides, però el que sí que haurem de revisar és el pressupost que el nostre Ajuntament vol destinar per a aquests pressupostos participatius. A dalt d'exemple, anotarem 150.000 euros per veure com funciona. El percentatge del pressupost mínim per fer el vot indica la quantitat que han de sumar els diferents projectes escollits perquè la veïna o la persona que està fent la votació el pugui dur a terme. En aquest cas, un 70% del pressupost serien uns 105.000 euros. La resta d'opcions de la configuració global la deixem per defecte si no volem modificar comentaris o permisos per trobades. Ara hem d'escollir en quin moment hem d'habilitar el moment de la votació en el nostre procés. En la fase d'introducció no, en la recollida de propostes tampoc. També ho deshabilitem en la fase de valoració tècnica i ho deixem habilitat en la fase de votació dels pressupostos. En la darrera fase, la de retorn i seguiment de les actuacions, desmarcarem l'opció de votació habilitada per marcar l'opció que es mostrin els suports recollits, és a dir, el resultat d'aquest procés. Afegim el component i el publiquem per comprovar-ne el seu funcionament en la part pública de la nostra plataforma Participa, per després despublicar. El que farem a continuació és afegir contingut en aquest component i tenim dues maneres de treballar amb els pressupostos participatius. 1. Una d'elles és anar introduint els projectes d'un en un, és a dir, és l'Ajuntament qui elabora la proposta de projecte que podrem fer clicant al botó de Nou projecte. Aquí veiem el formulari de creació d'un projecte, en el qual hem d'assignar-hi un títol, descripció, la quantitat de pressupost que nosaltres preveiem que tindrà aquest projecte, així com les categories a les quals hauria d'anar. Si és un projecte sobre el qual ens hem inspirat o que recull idees de la ciutadania, podríem seleccionar la idea o les idees o les propostes que ens interessa incloure. Per seleccionar més d'una proposta s'ha de mantenir la tecla Control polsada i seleccionar totes les que ens interessen. De la mateixa manera, podríem deseleccionar totes si no ens interessessin. Creem aquest primer projecte i ja passarà a ser votable quan arribem a la fase de votacions. 2. Segurament ens interessarà molt més fer una importació de les propostes recollides des del component de propostes. Per fer això, el que primer hem de comprovar és que aquestes propostes hagin passat una valoració tècnica, és a dir, que hagin estat acceptades per l'Ajuntament i que entrin a les competències municipals o que s'ajustin als pressupostos que estem elaborant. A continuació, haurem de respondre a les propostes per acceptar les propostes que ens interessen i rebutjar-ne les que no pertoquin. Tornem al nostre component de pressupostos i ara sí que cliquem al botó Importa propostes a projectes, que trobareu a la part superior dreta. Seleccionem quina és la font, és a dir, el component origen de les nostres propostes. Si tinguéssim més d'un component de propostes, hauríem d'indicar de quin es tracta dels que apareixen llistats. També és necessari definir l'import per defecte que tindran totes les propostes importades des del camp Default Budget. Després podrem variar aquesta quantitat per cada projecte. Cliquem al botó d'importar les propostes acceptades i fem la importació. Ara, automàticament,
Totes les propostes que estaven acceptades s'han convertit en un projecte participatiu de 20.000 euros. Què ens passarà? Que nosaltres voldrem modificar aquesta quantitat, ja que hem anotat una quantitat mitjana dels pressupostos. Per fer-ho és tan senzill com editar la proposta que ens interessa variar el seu pressupost i assignar-li un nou valor. Per desar els canvis, premem Actualitzar. Què més ens pot passar? Que haguem trobat propostes acceptades que són molt similars. En aquest cas, tindríem els projectes Vies Pacificades i la de Pacificació del Centre Urbà. En aquest cas, potser ens interessa conservar les dues propostes de la ciutadania, acceptar-les les dues perquè ambdues són vàlides, però quan les convertim en un projecte amb un pressupost, les unificarem perquè segurament aniran dins de la mateixa partida pressupostària. Per unir-les és necessari editar la primera proposta per afegir la segona iniciativa relacionada, Pacificació del Centre Urbà. D'aquesta manera obtenim un mateix projecte que recull les dues iniciatives semblants. Abans d'actualitzar, modifiquem el títol per tal que englobi ambdues propostes ciutadanes. És necessari que eliminem el segon projecte, Pacificació del Centre Urbà, que ha quedat inclòs amb l'anterior proposta. D'aquesta manera l'estem eliminant de la votació, però continua sent reconeguda com una proposta acceptada. Per veure-ho, premem Mostra la pàgina pública. Aquí veiem que segurament desitjarem modificar l'ordre del menú superior, ja que apareix el primer. Al prémer Pressupostos veurem els diferents pressupostos amb les diferents quanties, fixant-nos especialment el que acabem d'unificar, Vies Pacificades amb Centre Urbà. Si el cliquem, veurem que té vinculat els dos projectes que havíem introduït prèviament. Ara toca activar les votacions. Cal activar la fase de votacions perquè la ciutadania pugui fer les votacions un cop acabada la valoració tècnica i feta tota la importació de documentació per poder realitzar la votació. Comprovem que podem realitzar els vots des de la part pública, seleccionant els projectes que ens interessen fins a arribar a aquesta quantitat mínima desitjable per admetre els projectes. Un cop superat el llindar del 70% del pressupost total, s'activarà l'opció Vota i podria realitzar el vot un cop feta la priorització de projectes. Però també puc seguir escollint projectes fins a arribar al 100% del valor. Recordeu que hem indicat els 150.000 euros. Així, aquesta darrera opció de votació no me la deixa triar perquè supera el valor pressupostat. Un cop hagi seleccionat els diferents projectes, premem el botó de votació i confirmem la votació, de manera que el vot ja ha quedat emès i no es pot tornar a realitzar. Si volgués modificar la votació, hauria d'eliminar el meu vot i començar de nou, que és possible sempre i quan estiguem dins del període de votació. Un cop acabat el període de votació, anem de nou a la pàgina pública on veurem els resultats de votació.